Des de nou bares per tots els països catalans, això és la Rabassada. Avui, com a bons catalans que som, venim a parlar de les nostres misèries. I què hi ha més miserable que l'estat actual del català, em pregunto jo? Segurament poques coses. Com és viure en la nostra llengua a les perifèries metropolitanes de Catalunya? Com ens afecta? Per què hi ha zones on el català gairebé ha desaparegut? Què hi podem fer? Avui intentarem respondre a tot això. Nosaltres hi posarem l'humor, o ho intentarem, i el rigor el posarà el nostre convidat, un intel·lectual nostrat que sap molt de sociolingüística. I per què dic intel·lectual, us preguntareu? Doncs perquè escriu a Núvol. Benvingut, Gerard Forés. Com a tot. Moltes gràcies i encantat de ser aquí amb els futurs sotaneros. Vosaltres no ho sabeu, però sou els futurs sotaneros. I jo em pregunto, com s'ho fa a Espanya per acabar amb la llengua, el que gran part ens defineix com a catalans, més enllà de mitjançar la persecució? Doncs, com bé diu el nostre convidat, amb la recontrafotuda diglòssia. Com definiries la diglòssia, Gerard? La diglòssia és la indefensió apresa de pensar que algú t'ha de pagar, per exemple, per parlar català. Pagar, ja saps que els pitjors fantasmes són sempre els que tenim dins del nostre cap. Jo, per exemple, ara abans de venir aquí, m'he anat aquí a un bar del costat, he anat a fer una cervesa, el cambrer m'ha atès en català, la persona que hi havia darrere la barra, i he parlat amb una altra persona i confirmo que no m'ha pagat per parlar català. No? Estic convençut que la major part de catalanoparlants no haurien fet el que he fet jo. Per tant, la diglòssia és això, pensar que els altres han de tenir algun problema en què nosaltres fem ús de la nostra llengua al nostre país. Una mica d'autoodi, també. Sí, home, però és normal que el tinguem, l'autoodi. Després de tants segles de repressió i de tant temps que ens han dit que ser catalanoparlant o parlar català en públic és lleig i dolent, és normal que una miqueta això hagi calat, no? Nosaltres també ho hem après dels nostres pares. Els nostres avis no, per exemple, la meva àvia no sabia parlar castellà, es va morir amb 102 anys, no en sabia, literalment, entre altres coses perquè no havia anat al col·le. Clar, ella havia de matar gallines. Passadíssima, però uns nivells. Sí. Ella havia de matar el coll de les gallines, no? Per dir-ho així, és a dir, no anava al col·le, no havia anat al col·le, no en sabia gairebé. Però clar, els meus pares sí que ja en sabien de parlar castellà. I clar, nosaltres hem après a canviar de llengua perquè ho hem vist fer els nostres pares. Sí, que com sempre els boomers aquí liant, bueno, en aquest cas no. És que estem perillosament a prop del següent pas, que és el que està passant, per exemple, a llocs com Galícia amb el gallec, que és la ruralització de la llengua, és a dir, allò que de sobte algú diu, no? És que jo no el parlo perquè això és com de poble, això fa de paleto. És curiós perquè és de poble i alhora és de burgès. Una cosa que no quadra gaire, no? El idioma dels caciques. Jo vull saber en quin ambient em moc. És a dir, o la meva és llengua de burgesos o és llengua de tractorians. Però que m'ho diguin d'una vegada i llavors em comportaré com a tal. Però les dues alhora no... Em torno boig, al final. Jo soc nascut a la perifèria, també, però no a la perifèria barcelonina, sinó a la perifèria figuerenca. Jo vaig néixer en un barri perifèric i recordo que al meu carrer només érem 2 catalanoparlants, l'Eduard Collado i jo. Quin és el problema? El que tengo aquí colgado, Exacte. Bullying en català, apuntem. I en aquella època sí que era inimaginable, però, que entre ell i jo ens parléssim castellà. I en canvi ara això està passant fins i tot en classes on hi ha un 45% de catalanoparlants. Jo vaig escriure un llibre ara fa 3 anys, precisament quan vaig tenir una classe a les Corts amb un 45% de catalanoparlants i veia que entre ells es parlaven castellà, tot i tenir noms catalans, i no donaven cap importància a la llengua. I vaig dir, ostres, aquí ens ha passat alguna cosa respecte a la meva infantesa. Sí, una mica el que està canviant ara potser és que el que passava abans en llocs com Nou Barris s'està estenent com una taca, no? A tot Catalunya, però... Filòleg, professor de secundària, sindicalista, ciències, o el que és el mateix columnista a Núvol i a sobre gironí, avui ens acompanya tota una eminència de l'activisme lingüístic, un tio que de tan llargs que feia els articles em va acabar fent un llibre, el decàleg irreverent per la defensa del català, que per cert m'he llegit abans de venir aquí. Tot un detall. Benvingut a la Rabassada, Gerard Forés. Un aplaudiment per ell, si us plau. Bueno, què hem de fer per salvar el català? Mira, primer, una cosa que podríem fer és escollir uns polítics que fossin una mica més referents lingüístics. Estàs demanant massa. Demano molt, ja ho sé, però a mi em sorprèn molt que tinguem polítics unilateralistes que et diuen que volen fer la independència contra tot el món, literalment, i que després quan va a Antena 3 i Telecinco i els diu «Ahora me lo repites en castellano», ells de la manera més submisa del món canvien el castellà. Què comporta això? Doncs que quan el Gerard té 20 anys i treballa al Cafè Espanya del Port de la Selva, et vingui un cambrer andalús que va a fer la temporada i et digui «Però vosotros habláis catalán para joder, ¿verdad?» I tu dius «No. Per què passa això?» Doncs perquè hi ha hagut un procés d'invisibilització del català en els mitjans estatals. Com podríem revertir-ho? Ostres, que els polítics catalans parlessin català quan els hi pregunten en castellà, també. O es neguessin a fer declaracions en castellà i que ho haguessin de subtitular. Referents lingüístics poden ser els polítics, poden ser els professors de l'escola, ja en parlarem, del 40% de classes en castellà que es fan a secundària i a l'FP, poden ser els influencers. Espera, 40%?
Oficialment, vols dir? Oficialment. O oficiosament? Curiosament, això ho va reconèixer el tio que li vam demanar la dimissió durant mesos i anys, que era el senyor Cambrai, que és el primer que va dir: ei, això no rutlla. Mira, un aplaudiment per ell només per això. No aplaudiu, No aplaudiu, No és l'objectiu, que aplaudiu. Han fet una paradinha, molt bé. Però és que tots deien mentides. Tots deien que tot anava de conya. I aquest va ser el primer que va dir: ei, no, que l'ús del català entre els alumnes ha passat d'un 67% a un 21% en 15 anys. És molt En heavy, 15 anys. És que és molt heavy, 15 anys. Abans d'aprofundir una mica més amb tot això, si et sembla, i de fer-te les 10.000 preguntes que ens han sorgit, anem a conèixer-te una mica més, anem a fer un petit qüestionari que sempre fem a la rebassada, vale? Llavors, primer de tot, com coi se t'acut anar a viure a Castellbisbal? Fàcil. Són qüestions pràctiques i materials. La meva dona és de Sant Andreu de la Barca, que jo diria que és el segon poble més castellano parlant de Catalunya. No és Guàrdia Civil, no? No és Guàrdia Civil, ella. I va córrer amb mi l'1 d'octubre amb guàrdies civils que ens volien atonyinar per anar a votar a l'Institut Montserrat Roig de Sant Andreu de la Barca. Vam acabar votant aquí a Barcelona. Hòstia. I clar, ella volia tenir a prop la sogra, i vam anar a parar a Castellbisbal i jo no hi volia viure a Sant Andreu de la Barca. Perquè sabia que els meus fills tindrien un entorn menys catalanoparlant que el que tenen a Castellbisbal. A Castellbisbal és un 30%, a Sant Andreu de la Barca és un 5%. Ostres. Bueno, el Baix Llobregat, tot un tema, podríem dir. Fa mal de Ja farem caserna. un podcast del Baix Llobregat, no? Algun dia? Sí, parlem amb la Lis, aviam què. O amb la Juana Dolores. La Juana Dolores, jo sempre ho dic. O no. O no. Vale. Següent pregunta. Sent l'1 una mariscada de la UGT i 10 un atemptat pistoler de la CNT, com de sindicalista és tenir en compte que ets a la intersindical? Que aviam, Ara m'ho fer el poses 3 complicat. d'octubre i a partir aquell va ser el One Hit Wonder i a partir d'allà... Aquí va ser on vam començar a d'allò, no? Posa-li un 7, no? Un 7, És a dir, bueno. més a prop de la CNT que no pas de la UGT, no fotem. Això ja em val, això ja em Ja val. està bé. Ja em És val. la resposta És la resposta correcta. Va, podeu preguntar vosaltres també. Sí, jo he afegit una, és que és una miqueta personal, no sé si s'ha notat pel guió. No. No, gens. He posat, què prefereixes? Totes les televisions en castellà, inclosa TV3 o que torni 8TV? Hòstia, ara m'ho posa... 8TV era bilingüe, no? De fet, i a les xarxes tu has dit ho feia tot en castellà. Hòstia, jo sóc molt pragmàtic, Gairebé m'estimo més que torni 8TV que totes les teles en castellà, però ho faig amb una mica de repelús, És que estava una miqueta divertit, era com veure un accident de cotxe, una mica. Sí. Això, molt mal xinat, Aquesta és molt mal xinat. Home, és que és la Iñaki, vols fer el clàssic? El clàssic és molt fàcil i, home, jo crec que ja sabrem quina resposta dirà, sí. vale? Sí. Però dos opcions que defineixen una mica qui ets, vale? Trias o Collboni? Hòstia, no puc triar. No. Entre pet i merda, hòstia. Vols dir que L'autodeterminació tries? és molt difícil, Pet, entre pet i merda, pet. El pet no taca. Hòstia, és que Depèn de quin pet, tots dos m'expulsarien de Barcelona si ara mateix hi visqués, saps? Això és veritat. Però un t'expulsaria en català. Ja Bueno, no ho sé, posa-li el Trias, però amb molt de dolor també, Ha sigut més reticent del que em pensava. Sí, jo també. No. O sigui, M'encanta. la intersindical al final, ojo, M'encanta l'objectiu. No som convergents, Per No, molt no. que ho digui l'extrema dreta, no som Ja ho convergents. veig. No, joder. I també tenim una pregunta obligada, que és columnista de núvol preferida, Juana Dolores o Montserrat D'Ameson? Hòstia. No, Montserrat D'Ameson. La vaig entrevistar fa poc a Núvol, Sí? per cert. Sí? Fa 2 mesos. Va, última pregunta. A qui salvaries abans en un naufragi? Albert Rivera o una rata portadora de 16 malalties? Una rata portadora de 16 malalties. Aquí no hi ha dubte. Encara que m'hi anés la vida. En esto Evidentment. En esto no hay colores, Exacte. I, va, última, així una mica suau. última. Quina és la teva variant dialectal preferida? El valencià. Oh, coincideix amb mi. I estic d'acord. El valencià és el català més evolucionat, si ho penses. Sí. If you think about it. Molt bé, un avís al Gerard. Espero que estiguis pensant en algú per portar la rebassada, Sí, perquè l'hauràs de dir. Perquè ara al final és el teu torn. Té pinta que té una llista de 25 persones. Sí, de Una fet, estoneta, no? sí, una estoneta per Bueno. parlar-ne tot el que tu Va vulguis. de ser 5 de llengua o minutets. no? O de Sí, qualsevol cosa? de llengua, sí, pot ser. El que trigui l'Oriol a enrotllar-se com una persiana. Per cert, Gerard Forés, la segona persona que ve al podcast amb apunts, Sí. No sé quina imatge estem donant, però potser estem donant una imatge més bèstia. Doncs, bueno, ara jo crec que hauríem de deixar parlar una mica el Gerard, no? Una mica. Llavors... No, m'ho estic passant molt bé, No, sí, però al final ja has de participar una mica. Llavors, primera pregunta, obligada. Quina definició s'escau més amb la situació que es viu a Catalunya en termes lingüístics? Tinc 3 conceptes, tu en tries el que més convingui i ens expliques una mica.
diglòssia, conflicte lingüístic o substitució lingüística. Substitució lingüística. Però causada també per la diglòssia i altres fenomenologies, per dir-ho així. Què vol dir exactament aquest terme? Substitució lingüística vol dir que jo l'altre dia hagués anat a buscar els meus fills a l'escola i que just davant meu, mentre ells jugaven a la plaça, una noia d'uns 27 anys parlés en català amb el seu pare i en castellà amb els seus 2 fills i amb la seva parella. No? Substitució lingüística vol dir això. I això ho veiem cada setmana, no només de manera vertical, sinó també fins i tot el meu fill, que en sa punyetera vida ha vist una pel·lícula en castellà. Imagina't, jo sóc el típic friqui que me'n vaig des del sofà, vaig a Amazon, li poso pel·lis en català, etc. Fa 2 setmanes jugava en castellà amb la Laia. És a dir, imagina't. Substitució lingüística a nivell horitzontal i a nivell vertical. Això està passant. Què s'ho troba, suposo, a l'entorn de l'escola, suposo, altres nens? Els nanos mamen molt bé ja des de molt petits quina és la llengua grupal i la llengua de prestigi. No? La llengua de prestigi, evidentment, no és la de la mestra, és la que ells juguen al pati. Sí. Per tant, substitució lingüística. I com hem arribat fins aquí, fins a aquest punt? Bueno, diverses causes. La primera, tu ho has esmentat molt bé, un gran creixement demogràfic. És a dir, aquest país en 20 anys ha pujat gairebé un 30% de població. No hi ha cap altre país de l'entorn que hagi pujat tant. L'altre, el tema dels mitjans públics. És a dir, un 1 d'octubre del 2012, el senyor Mas Colell i el senyor Artur Mas, que formaven part del govern dels millors, van i no se'ls ocorre res més que tancar el 3XL. El 3XL era un canal que feien Breaking Bad en català. Sap com anar els temes que més ens ocupen tots? Inuyasha, tio. Jo era superfan d'Inuyasha, m'encantava. És a dir, per ser un sol poble, el que més ha fet és Bola de Drac, Musculman i tots aquests productes. És que eren I els tios hi s'ho peten. Clar, referents transversals. Evidentment. Jo, quan estudiava a Figueres, el Javi González en sa punyetera vida havia parlat català. Ni en mi ni en ningú. Ara el tens a Vilafant parlant en català amb la seva filla. Per què? Doncs perquè va créixer amb continguts en català i es va acabar socialitzant en català, tot i que de petit no ho feia. Tot això s'ha perdut. Ara és una mica al revés, no? Ara és al revés. Ara s'està perdent, és a dir, hi ha estudis que demostren que els nanos catalanoparlants estan assumint el castellà a les escoles i al seu entorn. Clar, perquè al final, quan tota la teva realitat al voltant és una, t'hi veus en pes, no? Els usos lingüístics estan determinats pel context. No podem demanar a ningú que faci l'almogàver... És a dir, alguns ho sou, i ho som, però clar, tu no ho pots demanar de manera generalitzada, això. I per tant la inèrcia et porta a on et porta. I al final fas això, a petita escala, tu el que pots, vas aportant... No canvies l'idioma, que és una cosa que sembla insignificant, però al final també de mica en mica vas fent una miqueta. De fet, fixeu-vos, l'última enquesta d'usos lingüístics deia que un 20% de catalanoparlants no canviaven l'idioma. Catalanoparlants habituals. Però clar, catalanoparlants habituals... Un de cada 5, eh? Sí, un de cada 5, però érem un 36%, que vol dir que del total de la població de Catalunya, un 7-8% no canvien mai de llengua. Clar, amb un 7-8% en un context de globalització d'Espanya, de mitjans de masses, clar, és molt poc. Per tant, hem d'augmentar aquest percentatge, com sigui, pel civil o pel criminal. I què vol dir criminal? No ho sé. Vosaltres heu donat idees abans. Sí. Metafòricament, sempre. Metafòricament, sempre. No? Bueno, digues, Marc, tens alguna cosa a dir? No, o sigui, realment aquí... És que realment tu ets qui s'ha de comentar millor. Jo he de dir que m'he llegit el teu llibre, durant aquests 2 dies. És a dir, a part de canviar l'idioma, o sigui, individualment què podem fer perquè revifi el català? Perquè clar, si ho penses... O sigui, nosaltres, per exemple, tenim aquesta circumstància que, doncs, entre nosaltres, bueno, no parlàvem català fins que ens vam adonar, doncs, escolta, ho utilitzàvem en l'entorn de la família, però no ens vam adonar que podíem utilitzar-ho en el context de... No, però realment jo crec que també va ser una decisió política, no? De dir, si fem un podcast, l'hem de fer en català perquè al final... La cosa és que, o sigui, no hauria de ser-ho, perquè hauria de ser normal parlar la teva llengua independentment del teu punt de vista polític, però ara mateix, veient les circumstàncies de la nostra llengua, és que ho és. Clar, mala sort no haver nascut en un país ocupat. És que aquesta és la mala sort que tenim. Bueno, és que molts dels mals també s'arreglarien amb un estat propi, també et dic. Evidentment. O no, perquè mira Andorra. També. Però Andorra, fixa't, que a nivell internacional és la que puja més la llengua. Sempre. Perquè hi ha un pol d'atracció del poder. El poder sempre atrau. L'idioma principal d'Andorra és els diners. Morgan Freeman. Xavi Nordell. Anthony Freeman. Anem a parlar una mica del teu llibre, si et sembla. El llibre, el de Càlig Irreverent per la defensa del català, que m'he llegit, com he dit, 10 cops en aquest moment. Quina tortura. Dius una frase que realment em va remoure molt, que dius, no cal matar una tribu, n'hi ha prou amb abaixar-los l'autoestima perquè desapareguin elles soles. A banda de l'estat en contra que tenim,
nosaltres també tenim culpa d'aquesta situació? Evidentment. Aquesta és una frase, per cert, del Keanu Reeves, Sí. que si no m'equivoco, ell és d'origen indi o mestís, val? Evidentment, és a dir, què ha passat a València? No hi ha hagut un extermini físic, però se'ls hi va baixar prou l'autoestima perquè hi hagués una substitució. Tu has dit Alacant. Alacant, l'any 39, sabeu que Alacant va ser l'última ciutat de la República. Sí. De fet, hi havia gent que abans d'anar-se'n a Algèria, preveient la repressió que hi hauria, allà al port d'Alacant es fotien trets, perquè ja ho veien que els franquistes anaven a totes, no? Doncs a Alacant hi havia gent que parlava en català amb els seus fills abans de la guerra i l'any 40, ja després de la guerra, parlaven castellà amb l'altre fill que tenien, no? Per què és això? Home, perquè quan tu estàs reprimit, el teu marc mental canvia, no? I nosaltres han aconseguit inocular-nos un verí, el verí de la diglòssia, que ens fa no mantenir-nos de llengua i pensar que és de mala educació. I és fort perquè tota l'estona, quan pensem en parlar català o simplement això, utilitzar-lo en entorns públics o fer coses en català, ens sembla com subversiu. Ara és un fet que és subversiu perquè estem en aquesta situació tan minoritzada, però, clar, després l'estatus quo castellà s'inventa qualsevol història, qualsevol merda per agafar i doncs, reprimir-nos encara més. Que si el lleis, que si el mapa aquest de pobles del País Valencià que parlen o no parlen en valencià, o sigui, és incessant això. Clar, perquè són uns grans amants del bilingüisme, el bilingüisme castellà-espanyol, no? Que és el que volen, l'hegemonia total del castellà. Bon acudit aquest, Bueno, està molt suat, Està molt suat, aquest. Què passa a les perifèries? Com hem arribat fins a aquest punt? Quines són les causes de tot plegat? L'anomenada immersió lingüística va ser pensada per les perifèries. Actualment tenim dades... Va començar a Santa Coloma, no? Efectivament, l'any 1982. Santos, no? Exacte. No, a veure, la immersió va néixer en aquests barris i actualment és on s'està complint menys. Què passa? Que l'any 1982 el català era vist com una llengua d'ascensor social. És a dir, de gent que tenia un estatus social millor i la gent volia que els seus fills l'aprenguessin. Però és que la realitat, em sembla que al Banyos vau parlar dels expats, no? Sí. La realitat ha canviat. El català ja no és tant o no és la llengua d'ascensor social, perquè tu tens aquí suecs i noruecs i francesos que cobren 5 vegades més que els catalanoparlants. I què pensa molta gent d'aquests barris populars? Escolta'm, com que el món se'ns ha fet petit, la globalització vol dir que amb una escopinyada ets a Japó, com qui diu, doncs clar, la gent el que vol és que els seus fills se'n vagin a treballar a l'estranger i que cobrin 5.000 euros i no 2.000 euros aquí. Això ens ha passat amb els metges, no? Per tant, el català ja no és una llengua que tingui tant valor material, per dir-ho així. I a més ha perdut valor simbòlic, perquè tu tens uns polítics que fa molts anys que et diuen que per ser català no és tan important parlar català. I per tant, ho diré en valencià, pa què collons serveix el valencià si no és per ser valencians o per ser catalans? No serveix per res. Per tant, hem de recuperar, hem de girar el discurs i que torni a tenir un valor simbòlic la llengua. Econòmic, sabem que excepte el bon preu no el tindrà, perquè estem en un món globalitzat i les empreses estrangeres et van comprar les empreses catalanes. Jo tinc un amic que treballa a Sant Cugat del Vallès i ell treballava en una empresa catalanoparlant i un cop la van comprar els estrangers, aquesta empresa va passar a tenir 2 idiomes oficials. Quins 2 idiomes? L'anglès i el castellà. Ja està. Per tant, ho tenim molt complicat a nivell d'empresa fins que no siguem independents. Per tant, ha de recuperar valor simbòlic. No? Podríem dir mai, Aproximadament. no? O sigui... Aproximadament, mai. Aproximadament mai. O sigui que ens hem de centrar en l'eix social per agafar i propagar la llengua, diguem. Deixeu-me que us expliqui una anècdota. L'altre dia el secretari general del meu sindicat em va dir, ostres, nosaltres vam treure uns delegats en una empresa a la perifèria, del Baix Llobregat. Quan hi van anar els nostres delegats allà, al principi deien «estos son los catalanes». Al cap d'un temps, quan veien que los catalanes treballaven pels seus drets socials, deien no, estos son nuestros compañeros que hablan catalán. Estos son nuestros catalanes. Fixeu-vos, exacte. Son catalanes, però són los nuestros. Fixeu-vos la percepció, com va canviar. Per tant, jo sóc molt partidari d'ostres, lligar la lluita social i la lluita nacional i no donar prioritat, tot i que de vegades és evident que de vegades entren en contradicció en algun moment, no? Però hem d'intentar que entrin en el mínim de contradicció possible. No, el tema està en que aquí a la perifèria hi ha molta població immigrant i s'acusa aquesta població immigrant de fora de l'Estat de no integrar-se, de no parlar el català, de no formar part de la societat. I això realment només és una conseqüència del context lingüístic que hi ha aquí, perquè després aquesta mateixa gent se'n va a Vic, a Girona o a Berga i parlen català perfecte. O sigui, no és culpa seva, és culpa de la gent d'aquí. No, però el pitjor de tot és que aquesta gent que critica gent per no integrar-se són els que no han parlat una puta... És la mateixa que porta 40 anys sense parlar català. Sí, efectivament. Això ho explico al llibre. Hi ha un moment que jo li vaig dir a la meva sogra, que viu a Sant Andreu de la Barca, nascuda a Extremadura, que li vaig dir, oye, Isabel, a mi m'hauria agradat que t'haguessis integrat una mica més. Ella viu a Sant Andreu de la Barca i estiueja a Vilaseca. Bueno, sí, contextos... I em va dir, equiparables, no? I em va dir, muy bien, pero ¿integrarme a qué?
I dius, allà ho vaig entendre. Dius, clar, què s'ha d'integrar, aquesta senyora, si, ostres, el seu entorn no parla català. Per tant, no els podem culpabilitzar. El que hem de fer és intentar acostar-los al català. Com ho hem de fer? Després, si voleu, en parlem. Abans has parlat del tema del prestigi de la llengua, no? Representacional. Sí. Molts partits, sobretot d'òrbites d'esquerres també, no? Per exemple, com parlàvem abans d'Iniciativa i tal, tenen com una concepció del català de llengua burgesa, llengua del poder, no? Sí. Per què hi ha aquesta concepció? No ho sé, perquè han oblidat qui era Joan Comorera. El Joan Comorera era un líder del PSUC que era gairebé independentista a l'època de la guerra, no? Què passa? Després van venir els discursos soleturistes del Soletura, les roxistes, que van associar el català a la llengua de la burgesia. Aquí el que estan fent aquests senyors que diuen que són tan d'esquerres és estigmatitzar un col·lectiu per la llengua que parla. Això és un acte gairebé de xenofòbia, al meu parer. Sí, perquè nosaltres no ho fem, no? No diem que el castellà és la llengua de la burgesia, quan de fet ho és també aquí, no? L'IBEX 35 parla castellà. I tot probablement, per rascar una demogràfica per vots. I els barris amb renta més alta de Barcelona són els que tenen més ús del castellà. Això és el que volia dir. Vés-te'n a Sarrià, a Sant Gervasi, i mira les bústies, els noms. I aquí voten. Sí, sens dubte. Vés-te'n a la Bona Nova, vés-te'n al carrer Toset a veure quanta gent socialitza en català allà. Jo he fet classes a nens que tenien els dos cognoms catalans i que no parlaven català mai. Ni els sabien parlar, potser, no? No, i tenien la bandera d'Espanya mentre jo els hi feia classe de repàs, val? Alguns de falange i tot. Vull dir, clar, jo això ho he viscut i ho he Los vist, de Artós. Hòstia. No? Los de Artós. Et demanava molt la paraula, aixecar molt el braç. No? Et demanava molt la paraula, aixecar molt el braç, no? Exacte. Venien sempre en taxi. Sí. Abans també has apuntat el tema de la demografia, no? Que de vegades potser per no caure en racisme o xenofòbia no en parlem, però és veritat que el factor demogràfic provoca també conseqüències a la llengua. Per exemple, als Països Catalans des del 2000, ho he mirat, hem crescut més d'un 20% pel que fa a habitants, a les illes més d'un 40%. Llavors, primer, hem de parlar més de demografia i segon, és gaire conspiranoic dir que això d'alguna forma ha estat impulsat o motivat per... Jo crec que no tenen capacitat per moure milions de persones aquí. Sí que poden fer que si venen 200 immigrants a Canàries els portin aquí, però jo crec que tot això respon a un model econòmic. Hem de parlar de demografia? Sí, però n'hem de parlar bé, com tu dius, sense xenofòbia i dient la realitat que hi ha. La demografia, però, influeix en l'ús lingüístic? Sí, perquè si ho neguem, i jo conec gent que ho nega, ja no se'ns creurà ningú si diem mentides. Per tant, influeix? Sí, influeix. És culpa dels nouvinguts que venen a fer treball low cost en règim d'explotació bestial, no, 10 hores, i que a més, hòstia, el Consorci només obre entre setmana, els caps de setmana no. Quan hi van aquests senyors a aprendre català si estan treballant 12 hores? I hem de pensar, no? De vegades pensem amb els peus, els catalans. Doncs, ostres, hem de posar les eines perquè ells es puguin integrar. Ells en tenen la culpa? No. El model econòmic que, entre d'altres, promouen els amics convergents i té a veure el hard rock farà que es parli més català al tarragonès o que es parli menys. Molt menys. No costa gaire, no?, fer aquesta regla de 3. Com pot ser que grans patriotes unilateralistes promoguin aquest model econòmic de precarietat laboral i, evidentment, de recular la llengua catalana, del qual només es beneficien, perdó, pel rotllo que... No, endavant. Els empresaris. Acabo. Fixeu-vos una cosa. Els serveis públics paguen les plusvàlues dels empresaris. Per què? Perquè molts d'aquests treballadors tenen uns sous tan precaris que no paguen impostos, no arriben als 18.000 euros, evidentment fan ús dels serveis públics i, clar, qui se'n beneficia aquí? Els grans empresaris que tenen més beneficis. Els serveis públics els paguem tots, els treballadors, la classe mitjana o mitjana baixa, per dir-ho així. Per tant, no pot ser això. Si et sembla també, anem a parlar una mica de la Corpo, no? La Corpo, gran tema, el 3CAT, la Corpo. Sembla com que d'alguna forma s'estigui millorant una mica l'estratègia, no? Han reobert el Super 3, ara el 3CAT comença a treure bon contingut, no? Arribem, com sempre, a una dècada... Però sempre es poden fer les coses millor. Però encara tens l'Ostrell allà, colonitzant els programes, Ara, digue-ho. I també l'Ostrell i la seva empresa, que rep més de 2 milions de la Corpo, la Manchester Radiofònica, més de 2 milions. Jo veig que s'està millorant en l'àmbit infantil, perquè la cosa clamava molt al cel, però fixa't una cosa, la Corpo continua sent una tele mimètica, no transformadora. Què vull dir amb això? Transformadora vol dir que abans ningú deia bústia, tothom deia busson, i ells deien bústia. Ara, en canvi, què fan ells? Reflectir el que és la realitat. La Corpo ha vingut per transformar la realitat a bé. Si tu vas a Nou Barris, tu el que has de fer és buscar l'únic cambrer de Nou Barris que parla català, per dir-li als teus 300.000 espectadors que quan surtin
poden parlar català als d'allò. Què fan ells? No, agafen allà el primer cambrer que troben, en castellà, i per tant això transforma la realitat a pitjor, perquè et dona una idea que et referma la realitat que tu ja tens. És a dir, si tu fossis ara president de la Corpo, diguem-ne, et cau del cel aquest càrrec, tens el panorama que tens ara actualment, a part de fer aquesta tècnica mimètica de parlar, que jo també entenc que jo crec que el punt de vista més aviat que no pas anar només al cambrer que parli català, sinó parlar català al cambrer que sigui de Nou Barris, independentment de la llengua que parli, i si no parles una miqueta més lent. A part d'això, quins canvis tu faries a la Corpo? Fàcil, faria una reversió pressupostària. És a dir, estem invertint milionades en programes per boomers. Sí. El futur de la llengua són els joves. Tots els Esport 3, per començar. No? Està passant. Esport 3, fora. Quina tos. Esport 3 fora perquè emeten esports de masses, com vosaltres sabeu, com l'hoquei Terrassa, que té un 0,2% o 0,3% de gent. No, s'estan inventant esports per omplir la graella, perquè estaven fent footpaddle. Exacte. Jo vaig veure footpaddle. Qui coi ha fet footpaddle a la vida? No, però és veritat, o sigui, cal, això estic d'acord, per molt que defensis que s'ha de defensar la infraestructura pública, òbviament no fem un Milei, però la Corpo necessita una reestructuració ben grossa i necessita, doncs... Reversió pressupostària. Reversió pressupostària. Ho has dit molt bé. Tu no sé si participaves, però fa 2 o 3 anys van fer un programa per influencer, que no recordo com es deia, que el feia la Bombilla, i van posar-hi 60.000 euros. Mutzeta, oi? El Mutzeta. 60.000 euros hi van invertir. Gerard, tu et reparies per 50 euros? Jo ja no... És que era una broma del Mutzeta. Val. Continua. Mutzeta. No, clar, van invertir-hi 60.000 euros i, clar, com que no els havien donat orientacions lingüístiques, la primera entrevista que van fer va ser a una actriu, em sembla que era de Madrid, en castellà. No? I a més, inverteixes pocs diners. Què necessitem nosaltres? Que la Corpo inverteixi, m'ho invento, 4 milions d'euros en diversos influencers multitemàtics que tractin diversos temes i que els hi pagui, perquè nosaltres, els serveis públics serveixen per corregir, per compensar. I sobretot, primer si podem ser nosaltres millors. Si podem ser nosaltres aquests beneficiaris de 4 milions d'euros, endavant, eh? I sobretot que parlin català, perquè estem agafant influencers que o bé no el parlen o tenen un nivell que justeja molt. Digues nom. Va, que m'estàs... No diré noms, perquè possiblement en un futur podran ser convidats a aquest programa i ja saps que el món és molt petit. Bueno, puntes alt també, Bueno. La feina de la Corpo... Digues. No, anava a dir, arrel del que tu deies, la marca Eva... Sí, la nova marca. O sigui, tu potenciaries això, no? Sí. Però amb influencers que treballin sobretot en català. I n'hi ha molts que no ho fan. Per exemple, jo què sé, l'altre dia vaig veure el Planta Baixa, no?, a Instagram, i dius, havien convidat un cuiner, no sé què, hòstia, i el cuiner, els vídeos, i el cuiner, que saps allò que comparteixes el vídeo, et redirigia a un compte en castellà. I dius, no podem trobar un cuiner que faci coses en català, i ostres, hem de crear una constel·lació de youtubers, influencers nostra. Per exemple, la feina, ara ho diré fàcil i ràpid, la feina de la CCMA és que el Berti, que té 20.000 seguidors a Instagram, passi a tenir-ne 40.000. I que quan ell ja no treballi per la Corpo hi hagi 40.000 tios que consumeixin els seus continguts en català. I que ell els pugui monetitzar en un futur també. I que al final, per exemple, la sèrie Espanya, la Ben Molina, el Berti, no sé si ara està Eva, crec que no, però gent d'aquesta doncs, que rebi aquests diners i que vagi fent la seva història, no? que rebi una miqueta també d'orientació, però, o sigui, que sigui el seu. Que no els parasitin. I que sigui gent que parla català tota l'estona, clar. Exactament. Què van fer, per exemple? Quan van veure la Juliana Canet, que tenia èxit als xarxes, vinga, ara la posem a la ràdio. Dius, no és aquest el concepte, El concepte no és aquest. El concepte és digital, no analògic, per dir-ho així. Perquè Catalunya també té una fama de fagocitar el talent, no només de joves, sinó també de món de la comèdia, de tot arreu, utilitzar-lo i deixar-lo anar com si fos un Kleenex. Quin és el problema? Que la Corpo durant molt de temps ha estat governada per boomers, diguem-ho clar. Per elefants, no? Per boomers amb mentalitat boomer. I ara també. També el que reflecteix molt la Corpo, abans ho deies, és la suposada realitat lingüística al carrer, que és la realitat lingüística de Barcelona només. Realment la funció de la Corpo és ser exemple, no? Canviar la ment dels espectadors, canviar la diglòssia, que dèiem. És a dir, si la llengua de molta gent està castellanitzada, tu no has de reflectir aquesta realitat, has d'intentar canviar-la, d'alguna forma. Dius model de llengua o...? Sí, model de llengua. El model de llengua, jo he vist, per exemple, gent que feia el programa dels matins de Catalunya Ràdio dient 2 setmanes seguides liar-la parda. Escolta'm, quina autoritat tenen els 30 lingüistes que hi ha a la Corpo? És que no hi ha expressió. Jo n'he parlat amb ells, i em diuen, és que no ens atrevim a anar-los a dir a les grans superestrelles, això ho has dit malament. Doncs llavors... I quina és la feina d'aquests 30 lingüistes? O sigui, a banda de gratar-se els ous. Bueno, no, també fan correcció lingüística, etc, però ells han de tenir prou autoritat interna per anar a la superestrella, no direm noms, i dir, no, això ho has dit malament. Sí que els direm, sí. Bueno, el cas aquest era la Mònica Terribas, en el seu moment, quan feia els matins. Al seu moment, Al seu moment. Doncs ja ho hem dit.
Bueno, sí, Ja hem vessat el te. És que- Com a persona que tracta diàriament pel meu curro amb els lingüistes, també hem de dir que... És que hi ha moltes capes, també. Molts tipus de lingüistes. I molts tipus de lingüistes, i també hi ha molts termes que també és veritat que per termes d'humor o d'entreteniment o el que sigui, també és que a vegades com que no acaben d'encaixar o dius, en plan, hi ha algunes maneres que potser és difícil trobar com la manera col·loquial també. Hem de saber com fer-ho. El que no pot ser una alternativa és el català us marquear del segle XV, no? Que hi ha gent que te'l proposa. Clar. Per tant, hem de saber crear... Una de les feines del corp és crear un català col·loquial vàlid pels joves catalanoparlants. Vàlid i simpàtic. Jo ho faig amb els meus alumnes. Ei, jo els dic, no em toquis els picarols. I el primer dia se n'en riuen, evidentment. Jo també ho faria, no? I al cap de 2 mesos els tenen dient entre ells no em toquis els picarols. Bueno, perquè la normalitat és això. Repetir una cosa que et sembla ridícula i que al final sigui normal. Gerard, que, Per exemple- que si diuen collons tampoc passa res. No, evidentment. Gerard Forest i Dalmau. Possiblement la persona amb el nom més català que tindrem mai al podcast, ho saps, oi? Sí, però el meu pare és nascut a Ceuta. Això la gent no ho sap. És nascut a Ceuta? A mi em diuen, tu el catalanet, i dius, bueno, no jutgem pels cognoms, perquè el meu pare és nascut a Ceuta i la meva àvia i la meva tieta es diuen Àvia Àfrica i Tieta Àfrica. Hòstia, no, tremend. Curiós, eh? O sigui, Perquè li diuen així a tothom, a Ceuta. Exacte. Li diuen Àfrica a tothom. Exacte. és a dir, tota aquesta teoria... M'estàs dient que tota aquesta teoria dels comuns, dels 8 cognoms catalans i de la burgesia catalana... o sigui, tot això és mentida? Sí, tot això ve d'una estereotipització? És un prejudici. A mi moltes prejudici? vegades m'han dit, tu, Rai, que tu ets catalanet, que has nascut... No, el meu pare és nascut a Ceuta i va venir aquí als anys 60, als 70. I a sobre vius a Castellbisbal, o sigui, ets la Catalunya poligonera que deia la Paula Locacho. Ah, exactament. O sigui, tot lliga. Escolta'm, Gerard, de l'1 al 10, com puntuaries tu l'escola de la teva infància? L'escola de la meva infància, un 8. Un 8, eh? Sí. Està bé. O sigui, tu anaves a la pública o a la concertada? Pública. Pública, es pot dir... Bueno, on era? Era de Figueres? El Josep Pallac de Figueres. I allà, o sigui, quin és el percentatge de professors a la teva escola que parlava castellà, tu diries? Castellà, en aquella època, 0. No, un. Un. O sigui, Un, per tant, de tants posa-li un percentatge del 10%. Va, Sí, dels que jo tenia un 10%. 1% era com un braç d'una persona, saps? Sí, no, clar. Una mica Era una cosa que se li escapava, una castellanada, però és molt bèstia, o sigui, que tinguis, bueno, aquest nivell, o sigui, jo ni me l'imagino, o sigui, bueno, i a nivell social, els alumnes també parlaven en català, també... En un 70%. El que passa és que a Figueres hi ha hagut un canvi sociodemogràfic molt gros. Val? Clar. Per què? Perquè jo fa 20 anys encara hi havia un 60-65% de catalanoparlants, ara actualment hi ha un 25 o un 30%. Per què? A l'Empordà, Sí, el que ho conegui, ha vingut molta gent de fora i la qüestió també és que s'ha descapitalitzat. És a dir, molts estudiants, com que a Figueres no hi ha gaire cosa per treballar, doncs se n'han anat o a Girona o a Barcelona. Per tant, el problema no és només que hagi vingut altra gent, sinó que no tens eines per integrar-la perquè la gent d'allà ha marxat fora. I és una altra cosa que en el fons de tot sempre hi ha un problema social i un problema de lluita de classes. De correlacions, també. Unitat 3, pàgina 43. Aquesta sí que és. Escolta i respon. Vale. D'on és aquesta persona catalanoparlant? A ver. Hola, buenos días, por favor, ¿me puede dar una barra de pan? ¿Dónde es? No és catalanoparlant. ¿De dónde? Correcte, és de Barcelona. Va tarde. Aquesta persona. Es que vas tarde. Hola, em pot donar una barra de pa, sisplau? De Vic. Vale, muy bien, vamos a verlo. Vamos a oírlo. A ver qué dice. Tarda esto. Correcte, és de Mollet del Vallès. Revisa't els prejudicis, crac. D'on és aquesta persona? Vale, macho, esto es difícil, ¿eh? Hola, bon dia, em pot donar una barra de pa, sisplau? D'algun país de l'est. Un poco racista esto, ¿no? No sé. Vamos a oírlo. Correcte, és de Solsona. D'on és aquesta persona? Está difícil, ¿eh? Correcte, és de Badia del Vallès. D'on és aquesta persona? És que la gent de capital sempre diu el mateix, no? És que clar, és que la platja té el seu encant, és que clar, a la costa, però és que no tenen ni punt en comparació, és que no saben res, o sigui, aquí tenim com l'interior, tenim el bosc allà, tenim una plaça allà que pots estar-hi tranquil, sense que vingui ningú a molestar, ningú et roba, o sigui, al final no té ni punt en comparació, no? I a més, o sigui, parlem el català autèntic també, no? Però vaja, que volia una barra pirinenca. I Argo. No tinc ni... De la Seu d'Urgell. Correcte,
és de Girona. Te la doy por válida. Aquesta persona. Te la doy por válida. La Girona de Lleida. Hi, yeah, I ordered the Globo. I ordered a couple of baguettes. Yeah, I don't have a tip. Sorry. Have a nice day. Jo no sé quin idioma és este, De Manchester, com el Ricard Ostrell. Correcte. És d'un estudiant que paga 700 euros per una habitació a l'Eixample. I per últim, d'on és aquesta persona? D'una pel·lícula de terror. Quasi. Correcte. És de Montcada i Reixac. Doncs fins aquí ha arribat aquest episodi de La Rebassada. Què t'ha semblat el programa, Gerard? Molt bé, molt canyero i molt divertit. Sí? Bueno, tu has dit una frase avui que és que som la sotana del futur. Sí. Que és una cosa que hem començat a mirar una mica si és un piropo o no. La intenció és aquesta. Doncs és aquesta. Si ens referim... Ara, heu de perseverar, això sí, eh? Si ens referim en quant als calés, endavant. I en termes d'èxit també. En Sí. termes de transfòbia, potser, no sé. Ojo, una collita. Recaditos, eh? És No sé, broma, és no sé broma. d'on venia això, però... Des d'aquí una abraçada, no? bueno. Al nostre col·lega Joel Díaz, no? Sí. Convidat del programa, amic. De fet, el vau entrevistar i és el que ha tingut més visualitzacions a YouTube. Sí, sens dubte. 5.700. Arrossega molta gent, La gent- aquest bon home. Es nota el nom. La gent va moltes vegades al nom. Això passa. Sí. No passa res. Per tancar una mica Doncs que... teniu un mal futur, a YouTube, em sembla. Sí, bueno. Un dia farem un episodi nosaltres sols i no passa res. Ja està, estarem nosaltres tres, som divertits i ja està. La gent ens vol escoltar, no? Crec, no sé. Jo ho deia per mi, eh? No. No, home, no. Si ha vingut a veure gent en públic aquí, en directe, físicament. O sigui, si ha vingut gent en directe, que està aquí, que pot aplaudir, que per fer-se notar, no seràs tu la persona que tenim menys visites. Clar que sí, joder. La Rabassada, ao podcast que es passa da franada.